L'Hospital Clínic de Barcelona és el centre amb més trasplantaments d'òrgans en adults a Catalunya el 2016, amb 259 en total. 159 trasplantaments renals, 42 d'ells de donant viu, 67 trasplantaments hepàtics, 13 trasplantaments pancreàtics, 20 trasplantaments cardíacs. Què diuen els nostres professionals i com viuen un trasplantament els pacients? No podia menjar perquè no em passava de l'esòfag, tenia molt dolor perquè la panxa se'm va posar com si estigués embarassada, enorme, una panxa enorme. No podia ni acordar-me unes sabates, ni posar-me unes mitges, ni uns mitjons. Tenia els ronyons poliquístics. Cada vegada se'm anaven complicant més, fins que al final el doctor que em portava al Sagrat Cor em va dir hauríem de passar al Clínic. I jo en principi vaig esperar quan em van dir al Clínic, i ja em veia. I no pateixi, que allà la cuidaran molt bé, i efectivament. Yo creo que aquí hay un equipo médico quirúrgico, una unidad de hígado que ha funcionado y funciona muy bien y una respuesta quirúrgica que ha sido también a la altura de las circunstancias. Por esto, no solamente es la actividad, sino también los resultados que hemos tenido los que ha dado lugar a la situación en la que en estos momentos vivimos. Nosaltres vam començar a fer el trasplantament de pàncreas, doncs, vam ser pioners a l'Hospital Clínic, d'això fa més de 30 anys. Al llarg de tots aquests anys hem estat sempre el centre que fem més trasplants i llavors el fet de mantindre-ho fa que d'alguna manera doncs es consolidi el nostre programa i també es consolidi el ser centre de referència a l'Hospital Clínic sobre tot l'estat. Jo sóc trasplantada de cor i d'autotrasplantament de mèdula òssea. He tingut un trasplantament de cor. Doncs és una gran satisfacció haver sigut aquest any el centre que més trasplantaments cardíacs hem fet a Catalunya. La veritat és que és una feina titànica per part de tot l'equip d'insuficiència cardíaca, que inclou cardiòlegs, cirurgians cardiovasculars, però també anestesiòlegs, infermeria específica, rehabilitació, etc. etc. I també aquí també hem de dir que som un equip únic en l'extracció de cors i en la qual també, doncs, sense la feina que ens han fet a l'Hospital de Sant Pau i l'Hospital de Bellvitge i nosaltres anant a buscar cors per ells també, doncs, hem aconseguit aquest nombre que, tot i així, creiem que es necessita incrementar perquè encara ja la llista d'espera és llarga i els pacients estan esperant molt per trasplantament, però a veure si mica en mica encara anem creixent en el nombre de trasplantaments. Bueno, després d'estar 17 mesos en llista d'espera, durant aquests 17 mesos penses, aviam, quan arribarà aquesta trucada? Això és l'angoixa que tens dia a dia, perquè a més et diuen no marxis massa lluny perquè pot ser que en qualsevol moment et truquin. Bueno, l'espera en el meu cas va ser curta perquè vaig arribar molt malament. Només vaig tenir que esperar 22 dies amb llista d'espera. No és lo habitual, però en el meu cas és que si no, no hagués aguantat gens. Hemos tenido un incremento en donantes en asistolia tipo 3, pero también un incremento en donantes en muerte encefálica. Es el ambiente favorable dentro del hospital, tanto fuera del hospital, con una muy buena percepción del trasplante también en la sociedad, que nos ha permitido realizar este trabajo con tanto éxito. Jo en principi és que ni m'ho plantejava, jo em pensava que anava directament a la diàlisi. I la gran sorpresa va ser que sense haver-nos-ho parlat gens, ell es presentés com a... I si jo em pogués presentar com a donant... Això em va sobtar moltíssim, no? I ja va ser per mi un acte tan generós que ja no tinc explicació. Però vaig veure que era la millor solució. El doctor de seguida, el doctor Vera, m'ho va provar de seguida. Diu, seria el millor. Dic, però res, no ens hi pensem, comencem. Jo sabia que sortiria bé, estava convençut que sortiria bé, però tens aquesta incertesa, aquest temor, aquesta por de dir, bueno, hòstia, entro en un quiròfan i ja veiem què passarà, no? Quan arriba el malalt al quiròfan és molt important donar-li tranquil·litat perquè ve molt nerviós, que ve amb molta esperança de poder tenir una solució al seu problema de salut. Per obtenir bons resultats, sempre la clave es la misma, es trabajar en equipo. No se puede entender el trasplante renal, algo tan complejo como el trabajo de uno.
Evidentemente se necesita liderazgo en los equipos para que todo el esfuerzo vaya en la dirección adecuada. Van anar fent moltes proves seguides i el meu marit diu, es posen les piles o alguna cosa passa aquí, perquè totes les proves que em faltaven me les van fer molt seguidetes totes. A l'equip d'infermeria de la secció de donació i coordinació de trasplantament donem el suport necessari en totes les etapes del procés de la donació, des de la detecció del possible donant fins al seguiment en les UCIs del possible donant, extraiem les mostres analítiques, demanem les proves complementàries que es necessiten i de vegades fem les entrevistes familiars per a sol·licitar el consentiment a la donació. I entrar tots dos a quiròfan va ser molt fort. I l'infermera, doncs, molt amable, anaven explicant el procés, que sé que quan ens van dir, ara ja cap a casa, quan el doctor em va dir, ja podem anar a casa, i feia 6 dies que ens havien operat. Va ser molt maco, vaja. Com a experiència és preciosa, és única. Jo és el que els dic sempre, et sents tan indefens quan et passa una cosa així, que els metges et sentis protegit per algú, ho agraeixes moltíssim. Cuando nosotros hacemos un trasplante o cuando seguimos un trasplante, ¿qué es lo que tenemos en mente? Pues claramente el paciente. El paciente en esta casa y en nuestro instituto, lo que hacemos los trasplantes de riñón, es el centro. Todo gira alrededor del paciente. No entendemos ni siquiera esas innovaciones, ni siquiera los cambios de inmunoterapias, no entendemos nada si no es teniendo al paciente como centro de todo. La valoració de qualsevol persona que és el responsable d'un equip de trasplantament, evidentment és molt positiva. Per nosaltres, seguir treballant i oferint el major nombre de trasplantaments és el més important per als nostres pacients. Per tant, estem realment molt contents de tota la feina que s'ha realitzat. Gràcies als donants, perquè sense donants no hi ha trasplantaments, gràcies als donants reneixem, però gràcies als professionals de la salut continuem vivint, perquè si no, no estaríem aquí. L'increment que hem tingut aquest any del nombre de donants és molt important per l'Hospital Clínic, degut a que tenim unes llistes d'espera molt importants i els nostres equips de trasplantament necessiten aquest tipus de donants per tirar endavant el programa. Sensible, molt més... A veure, com ho diré... Vull ajudar més a les persones que abans poder no havia pensat en aquest aspecte, més solidària... Tot aquest procés és molt dur, però s'ha de passar. I aquí estic, és a dir, que jo ja no vull mirar enrere i estic molt contenta. Alegria i felicitat, és el que sento.